Infopodcast. Sant Cugat en 3 minuts. Us parla Guillem Andrés. En aquest Infopodcast us parlarem de l'aplicació de l'indemnistia i del Servei d'Ocupació Juvenil, perquè els 5 santcugatencs afectats per causes judicials vinculades a la política independentista i a la celebració del referèndum de l'1 d'octubre encara hauran d'esperar per veure els efectes de la llei d'amnistia. D'aquesta manera, la norma, fruit de l'acord del PSOE amb Junts i Esquerra i aprovada amb el suport també de Sumar, Bildu, PNB, Podemos i BNG, exonera de tots els actes comesos entre el 1 de novembre de 2011 i el 13 de novembre del 2023. Per tant, inclou les consultes del 9 de novembre i de l'1 d'octubre, tot i que deixa fora actes de terrorisme, segons la directiva europea, delictes que hagin provocat mort o lesions greus i tractes inhumans. Així, encara estan pendents de resolució els exconsellers Raül Romeva, Clara Ponsatí i Natàlia Garriga, l'exsecretari general del Diplocat Albert Royo i el cap de l'oficina expresident Carles Puigdemont, Josep Lluís Alay. I trobar feina a partir dels 16 anys i durant els primers anys de la vida laboral sovint no és una tasca fàcil o com a mínim no és quelcom al que una persona jove està habituada. És per això que l'Ajuntament va posar en marxa a principis de 2024 el programa de suport a l'ocupació juvenil amb l'objectiu d'oferir assessorament, acompanyament i orientació personalitzats a persones d'entre 16 i 29 anys per tal de facilitar la transició professional i laboral. 9 mesos després de la posada en marxa, 121 persones han estat ateses dins d'aquest programa, un 69% de les quals tenen entre 16 i 24 anys. Escolteu una de les tècniques del programa, Ona Costes. La persona més jove necessita una atenció molt més integral perquè està en una fase en què hi ha moltes transicions de món formatiu, potser a formació més superior o potser la transició al món laboral, i necessita moltes eines per prendre decisions de manera més crítica. No? I en canvi, el col·lectiu de 25 a 29 anys sí que trobem que són persones que ja tenen un perfil professional més definit i ens fan consultes més enfocades. Un 69% de les persones que han estat ateses tenen entre 16 i 24 anys. D'aquestes, un 62% han iniciat alguna acció formativa o s'han beneficiat d'alguna de les 28 contractacions que s'han aconseguit. El tinent d'Alcaldia de Drets i Dinamització de la ciutat, Bernat Picorrell, ha explicat que en matèria ocupacional el jove és una de les prioritats. Els joves de la nostra ciutat són un segment vital, importantíssim, que hem de treballar amb ells. Jo diria que és un dels sectors prioritaris pel que fa a l'ocupació a la nostra ciutat, conjuntament amb les dones i amb les dones majors de 45 anys, però els joves de la nostra ciutat és molt important que tinguin un acompanyament des de l'inici d'aquesta recerca de feina, aquestes primeres feines. El programa pretén millorar l'ocupacionalitat dels joves de la ciutat com a aspecte fonamental per desenvolupar un projecte vital autònom i satisfactori. I aquest dimarts us recomanem els actes de la Setmana de la Gent Gran, com el teatre amb els grups Còmic Llarg, Sol d'Oreix i Creu Roja, a partir de les 5 de la tarda a la llar d'avis de la parròquia. Infopodcast és una producció de Cugat Mèdia en col·laboració amb la xarxa.